Estem a la Deo Penedès, entremig de vinyes, el mes de setembre, en plena verema. La verema, com correspon, s'ha de fer en el moment òptim de maduració del raïm, i per poder-ho fer en el moment òptim de maduració del raïm, a la Deo Penedès fem els controls de maduració durant els mesos d'agost i setembre. Aquests controls de maduració els fem triant 100 grans de raïm aleatòriament de cada vinya i a partir d'aquí fent el control amb la concentració de sucre i l'acidesa del raïm per tal precisament de triar aquest moment òptim de maduració del raïm aquí a la Deo Penedès. La verema la fem normalment de forma manual. D'aquesta manera tractem millor el raïm, aconseguim que no hi hagin oxidacions i a més no es produeixen trencaments de grans, amb la qual cosa genera un problema a l'hora de l'elaboració. Un cop arribem al celler, es procedeix a l'elaboració del raïm per obtenir el most i després el vi, i així tenir els vins de gran qualitat i d'excel·lent prestigi que tenen els vins de la Deo Penedès, en vins blancs, en vins rosats i en vins negres.